És el rodatge d'una videodansa, una història audiovisual que es crea a través de llenguatge i moviments corporals de la dansa. Per primera vegada, la productora audiovisual i fotogràfica Dance Pixel grava l'estil de dansa espanyola i flamenca com a protagonista. Una manera diferent d'acostar la societat a aquest art i de retruc contribuir a reactivar aquest sector colpejat per la pandèmia. Jo sempre he entès la videodansa com una manera de donar suport i visibilitat a la dansa, de fer-ho amb un altre format diferent a l'habitual i que també serveix doncs, per apropar la dansa a un públic que potser la pot veure a través de la pantalla d'un ordinador perquè veu un vídeo penjat a Facebook o Instagram, però que potser no aniria a un teatre a veure dansa. No? Llavors també és una manera d'obrir nous públics per la dansa i això, si ja era important, ara encara ho és més. És una eina bona per donar-nos a conèixer perquè aquest any no podem ballar com ens agradaria pels hotels i els teatres i és una manera que ens coneguin també. Amb les càmeres capten els diferents moviments dels ballarins i ballarines de la companyia Corales. Ho fan en aquest entorn agradable, envoltat de flors i plantes. Un dels objectius de la videodansa Semilles és reivindicar, ens expliquen, la figura de la dona creadora i emprenedora a la dansa. Nosaltres, amb el nostre primer espectacle, Encara ve de mujer, estava basat en una obra d'una autora i volem reivindicar una mica el paper de la dona a la dansa flamenca. Aquest projecte compta amb el suport de l'entitat Atenea Woman Artec, associada a la Universitat Politècnica de València. La intenció és que estigui llest aquest octubre per poder-lo presentar en diversos festivals i donar-li el màxim de visibilitat.